Bon dia, éssers de llum! En el vídeo d'avui vos diré com pujar la vibració. En aquest vídeo d'aquí ja vos ho vaig dir. Però venen temps de canvis i els canvis provoquen alts i baixos de la vibració. Que de vegades estarem bastant per terra. Per això convé, i de fet ho faré, o sigui, aniré fent una sèrie de vídeos que ja us he dit, ja vaig començar, però aquest mes, els vídeos d'aquest mes i del mes que ve són vídeos per pujar la vibració, per pujar l'ànim. I com ho faig jo? Està plovent i no tinc pas pressa. Està plovent i no tinc pas sort. No tinc paraigües, però m'és igual. Està plovent, però em vull mullar. Ho heu vist bé? Cantant i ballant i donant-se ànima mentre cant. Per què? Perquè el cant, o sigui, la música, sobretot la que ens provoca bons records, té un efecte energètic i ens provoca tenir pujada d'energia, una pujada d'energia que necessitam, una pujadota d'aquestes fortes que necessitam per seguir lluitant, per seguir vivint, per seguir lluitant pels somnis, perquè aquesta és una altra. Pujar la vibració no només serveix, que també que és molt important, estar bé i sentir-se bé i sentir-se amb ànims, però també ens serveix per aplicar la llei de l'atracció. O sigui, si vols atreure una feina, una parella, si vols atreure qualsevol cosa, has d'estar animat, amb alta vibració. I cantant i ballant, o sigui, cantant i ballant, la provoques, perquè en son moviment li dius en el capet: ei, això va bé, i l'enganes per un moment, i quan acabes la cançó, quan has acabat la cançó, estàs bé. O sigui, i per cert, és el contrari a lo que mos diuen. O sigui, a lo que mos demana el cor. Lo que mos diuen no, a lo que mos demana el cor. Perquè quan estan tristos sempre tendim a cançons tristes, a posar-nos cançons tristes, d'aquestes. No, cançó alegre, una cançó alegre, en marxa, en ritme, perquè així el capet, com ja vos he dit, però ho torno a repetir, així el capet se distreu i pensa: això va bé, això va... I quan acabes de fer la cançó, quan acabes de cantar, estàs més alegre. I estant més alegre, veus les coses d'una altra manera. I pots fer rituals, que també la vibració
també compta els rituals, també s'ha de tenir en compte. Què més? Sí, i cantant i ballant fas exercici. Un altre punt per cantar i ballar. Que tens diversitat funcional i no pots ballar de la manera que t'agradaria. Tenim manetes, o si no teniu manetes, la majoria teniu peus. O sigui, i si no, en la cara. Hi ha 1000 maneres, però sempre cercar el ritme, ballar, cantar, gaudir. I a més vos diré una altra cosa. Cantant i ballant potencia la creativitat. Perquè la creativitat corporal, perquè la creativitat no és només escriure, pintar, fer manualitats. No, la creativitat pot estar en el ball, pot estar en la manera de moure't, en la manera de provocar el ball. Són tot avantatges. Hi ha més maneres de pujar la vibració. Si vols que te les conti, subscriu-te. I aquí hi ha més vídeos.